com l'arribada es fa de dalt cap a baix, així doncs, mica en mica, quan encara falten una miqueta menys. Ja fa 12 anys que Valldoret celebra el Dia de la Dona amb les 5 milles femenines. Una cursa que ha crescut durant aquest temps i que compta amb un important reconeixement en el panorama atlètic femení català. L'atleta de la secció d'atletisme del Club de Hockey Cerdanyola, Laura Domínguez, ha estat la guanyadora de les 5 milles femenines d'aquest any, amb un temps de 32 minuts i 32 segons. Doncs faig una valoració molt, molt positiva, perquè molt poques vegades et trobes una cursa on només hi ha dones, i bueno, poder celebrar el Dia de la Dona Treballadora corrents, amb tot rodejada de dones, doncs és una iniciativa fabulosa, la veritat, l'organització perfecta, i amb ganes de repetir l'any que ve. Per començar us aviso, aquesta posició de sis. Un aplaudiment per a Jaume! Un cop finalitzades les curses infantils, ha estat el torn de l'entrega de premis. Tots vosaltres, per la Laura, la Raquel i la Clara. L'EMT de Valldoreix ha fet entrega d'una subvenció de 1.000 euros a l'associació santcugatenca No Estàs Sola, que lluita contra la violència de gènere. També han rebut un homenatge les dones que formen part de Protecció Civil.